Muy buenos días a la última sesión de este jueves. Esta sesión, como sabéis, va sobre Big Data, sobre análisis de grandes cantidades de datos. Nuestros ponentes de hoy son Gustavo Camps, que es investigador en el Laboratorio de Procesamiento de Imagen, y Emilio Soria, que es profesor en la Escuela Técnica Superior de Ingeniería de la Universidad de Valencia. Va a empezar Emilio dando una charla sobre procesamiento de datos y luego continuará Gustavo. Como estamos aquí en este formato un poquito distinto, pues las cosas serán un pelín diferentes y les voy a tener que hacer las preguntas utilizando el chat y tal, pero bueno, seguiremos tirando para adelante de la misma manera. Vosotros haced las preguntas en vuestro chat, yo las recogeré y las pondré aquí al final de todo. Así que vamos con ello. Bueno, buenos días a todos. Espero que se me oiga. Y nada, pues perdonad por el tiempo de retardo de la presentación. Y vamos a hablar de dos palabras que están muy de moda a día de hoy, que son datos e inteligencia artificial. Vamos a ver un poco por qué están cambiando la humanidad, como el título comenta. Lo primero de todo, es importante que os situéis de lo que a día de hoy se llama dato. Para nosotros, dato es cualquier pieza de información, sea un número, sea un texto, sea una imagen o sea un vídeo. O sea, nosotros cuando hablamos de datos, pues nos referimos a cualquier trozo de información. Entonces, pues bueno, podemos analizar todo tipo de número, todo tipo de texto, todo tipo de vídeo y todo tipo de imagen. Para que os situéis la cantidad de datos que tenemos a día de hoy, tenéis esta gráfica. En esta gráfica podéis ver, digamos, el color naranja son los datos que nosotros llamamos no estructurados, es decir, que no tienen una estructura. En ese tipo de datos no estructurados tenemos imágenes, textos y vídeo. Y en la columna azul lo que tenéis son los datos que nosotros llamamos estructurados, que son los datos que tienen una cierta estructura, pues un número. Fijaos en la escala pone exabyte, y en un exabyte cabrían 6.900 millones de discos de música en formato MP3. Entonces, imaginaros la cantidad de información o la cantidad de datos que estamos generando. Esto es hasta el 2020. Se calcula que vamos a llegar a los 50.000 exabytes y esto no para de crecer. ¿Por qué no para de crecer? Pues porque hay muchas fuentes de datos a día de hoy que permiten justamente pues, que este crecimiento de datos continúe de forma exponencial y creciente. Aquí en esta figura os pongo lo que pasa en un minuto en Internet. Entonces, básicamente un año tiene 550.000 minutos. Pues vamos a hacer un poco una cuenta rápida. Es cada uno de estos números que tenéis en la diapositiva, hay que dividirlo por dos y ponerle 6 ceros. Por ejemplo, si os fijáis en el año 2020, se gasta cada minuto $1 millón aproximadamente en compras online. Es la gráfica que tenéis a vuestra derecha. Pues vamos a hacer esa operación que yo os he dicho. Si dividimos por 2 un millón, son 500.000. Y si le ponemos 6 ceros, llegaremos a la bonita cifra de $500.000 millones en un año, que es lo que se gasta uno en Internet. Entonces, fijaros las cantidades tan enormes de datos y de números que tenemos en esta diapositiva. La siguiente fuente de información para alguien que trabaja en datos son las redes sociales. Esta figura es de este año y las redes sociales os aparecen justamente al final. Es el icono este naranja que tenéis. Y fijaros que a día de hoy pues tenemos un 50% de personas que usan las redes sociales, con lo cual es mucha gente. Y un total de 3.8 billones. Estos son billones americanos, que serían 3.800 millones de personas las que utilizan a día de hoy las redes sociales. Y estos, de forma continua, van generando esos datos que yo comentaba al principio, que son texto, números, imágenes y vídeos. Sobre esto, cuidado. Ahora habrá muchos usuarios de redes sociales. Simplemente comentaros el peligro que tienen las redes sociales. Hay muchos estudios que están saliendo ahora mismo que están poniendo en manifiesto el daño cerebral que está provocando este tema de redes sociales. Y bueno, os recomiendo este libro
si lo podéis leer, donde comentan las técnicas que usan las grandes compañías para tenernos todo el día enganchados a las redes sociales. Más fuentes de información, los sensores. Los sensores y lo que se conoce como Internet de las cosas. Aquí tenéis un dispositivo que coge 10 variables, las que tenéis a vuestra izquierda. Esas variables pues son temperatura, luz ambiental, aceleración, momento angular, momento magnético. Pues este dispositivo que recoge estas 10 variables, que es capaz de conectarse con un móvil y que es capaz de conectarse a Internet, fijaros que cuesta solamente unos 30 euros. O sea, que imaginaros cómo está el tema de los sensores. ¿Dónde se pueden aplicar los sensores? Pues a todos sitios. Entonces, como esa aplicación de sensores en cualquier situación es lo que a día de hoy se conoce como Internet de todas las cosas. Entonces, fijaros la estimación que se hace para este año. Este año iban a haber 50.000 millones de dispositivos conectados a Internet. Yo creo que esta cifra se ha quedado corta y que hay muchos más. Pero bueno, pues todos esos dispositivos conectados a Internet lo que están generando son datos de forma continua. Por ejemplo, os pongo aquí un vídeo de una ciudad china donde están utilizando justamente los datos de todos esos sensores para, digamos, encontrar, digamos, la situación de esa ciudad. Fijaros que se determinan todos los coches, se determinan, digamos, la situación del tráfico y todo de forma, digamos, en tiempo real. No me voy a parar porque esto es, digamos, es publicidad para la empresa, pero básicamente lo que dice en este vídeo es cómo están utilizando los sensores para monitorizar en tiempo real el estado de tráfico de toda la ciudad. Bueno, el estado de tráfico, el estado de los hospitales, vamos, toda la ciudad. Pues bien, tenemos muchísimo dato y lo que pasa con esos datos es que el precio del almacenamiento pues ha bajado en picado. Esto es lo que os costaba un megabyte, digamos, en dólares. Pues fijaros que si no queremos poner un poco en los años 90, teníamos que un megabyte podía costar, depende del dispositivo, entre 10 y 1.000 dólares. Y ese mismo megabyte, a día de 2020, nos vamos a menos de una milésima de dólar. Es decir, el precio para almacenar los datos ha caído en picado. Pero no solamente el precio para almacenar los datos, sino también el precio para procesarlo. En esta gráfica, lo que tenéis es el número de operaciones que tú podías hacer por segundo si tuvieras 1.000 dólares. Entonces, daros cuenta el crecimiento. Empezamos en 1900 con 0.00001. O sea, menos de una operación por segundo por cada 1.000 dólares. Y fijaros cómo crece la escala. La escala la tenéis en la parte derecha. Por de ahí pasamos a 1, luego 100.000, luego pasamos a un 1 seguido de 10 ceros, un 1 seguido de 15 ceros. Es decir, la capacidad de hacer cálculos ha crecido muchísimo estos últimos años. Con lo cual, fijaros, tenemos mucho dato. Es muy fácil y muy barato almacenarlo y es muy fácil y muy barato procesarlo. De hecho, incluso ya no te tienes que comprar un superordenador para procesar estos datos. Aquí tenéis unos dispositivos de una compañía que depende de Google, que estos dispositivos lo que hacen son implementar sistemas de inteligencia artificial de última generación y te pueden costar, pues, por poneros unos precios, el dispositivo que más está a vuestra izquierda cuesta 150 dólares. Y el que está siguiente, ese que aparece de forma rectangular blanco, cuesta unos 50 dólares. Este es otro dispositivo, como los que he comentado anteriormente, que es de Amazon, que sirve justamente para reconocer cualquier tipo de imagen en tiempo real. Pues esta cámara con el software cuesta 170 euros, es decir, tú te llega la cámara, la desempacas y directamente ya puedes empezar a meterle algoritmos de inteligencia artificial de última generación para que empiece, digamos, a hacer cosas prácticas como, por ejemplo, una detección si una persona lleva máscara o no la lleva. Como ejemplo de lo que os acabo de comentar, mirad, esto es un ejemplo de un dispositivo como el anterior. Es un dispositivo que se conoce como un Jetson Nano. Y aquí fijaros que el dispositivo en tiempo real está analizando la imagen
Y fijaros que cuando ve dos personas que se acercan y no cumplen la distancia de seguridad, pues se ponen en rojo y entonces aparece pues un, digamos, como el número de veces que se ha infringido esa ley de mantener la distancia. Pues esto se hace con un dispositivo relativamente barato y esto es relativamente rápido de hacer. Aparte de los datos y de los dispositivos, pues bueno, ahora tenéis otra cosa que se llama computación en la nube. Esta computación en la nube consiste en subir todos los cálculos que tenéis que hacer a la nube, digamos a la web. Se hacen todos los cálculos necesarios para implementar los sistemas que procesan los datos y luego tú lo que haces es recoger el modelo ya finalizado. Aquí tenéis un concepto que ha aparecido también en los últimos años, el tema del Big Data. Nosotros llamamos Big Data a los datos que tienen tres Vs o que quedan definidos por tres Vs. Si pensáis, por ejemplo, en una página de YouTube, pues son datos que tienen mucha velocidad de cambio, continuamente se están subiendo vídeos. Es una página que, o vamos, es un recinto web, una página web donde hay gran volumen de datos. Y luego lo último es la variedad. Ahí podéis tener texto, podéis tener vídeos, podéis tener imagen. Entonces, cuando tienes estas tres Vs, hablar de Big Data. Vale, vamos a hablar ahora muy rápido de inteligencia artificial. Esto que veis aquí sería un sistema, digamos, primitivo de inteligencia artificial. Es un sistema que tiene una salida y tiene una entrada. Este sistema lo que hace es, tú quieres salir a correr y quieres saber el número de pulsaciones máximas que tú puedes tener. Entonces, tú metes en el sistema la edad, sería la entrada, la multiplicas por 0,7. En este caso, imaginaros 50 por 0,7 serían 35. 200 menos 35, 165. El sistema me está diciendo que como máximo cuando yo salga a correr tengo que tener 165 pulsaciones por minuto si no quiero tener un problema. Pues esto sería un sistema muy primitivo de inteligencia artificial. Tú le das unos datos y te devuelve unas predicciones o unas previsiones. Y no hay más. O sea, esto sería la base. Lo que pasa es que, bueno, los sistemas actuales de inteligencia artificial, en vez de tener una entrada, tienen miles de entradas y en vez de tener una salida, tienen miles de salidas. Pero la base sería esta. ¿Qué hemos conseguido con estos sistemas? Pues cosas como lo que veis en esta diapositiva y que no me voy a parar porque tampoco tenemos mucho tiempo y creo que no merece la pena. Pero básicamente, estos sistemas a día de hoy oyen mejor que nosotros, ven mejor que nosotros y encima juegan a juegos de estrategia mejor que nosotros. Además, estos sistemas están disponibles de forma gratuita. Mirad, esto que vais a ver es el estado del arte en cuanto a segmentación de objetos en vídeo. Voy a quitar el vídeo, el sonido. Vale, este sistema o estos algoritmos te los puedes descargar y en esos dispositivos que yo os he dicho que eran de bajo coste, que por ejemplo los comercializa Google, pues los puedes implementar y directamente tendréis un reconocedor en tiempo real en vídeo. Fijaros que lo que hace el sistema es segmenta la imagen y la etiqueta. Más cosas donde la inteligencia artificial está impactando. Esto que veis aquí se conoce como modelo generativo, un modelo generativo de lenguaje. Estos modelos lo que hacen es generan nuevos tipos de datos. Y este modelo en concreto lo que hace es, tú le pones una frase, le pones la primera frase que tenéis en la parte superior y él automáticamente es capaz de escribirte todo un texto. El texto que veis a partir del segundo párrafo, eso lo ha hecho entero el sistema de inteligencia artificial. Es decir, aquí tú solamente pones una frase y el modelo de inteligencia artificial es capaz de escribirte todo un texto. Más ejemplos de modelos generativos, estos que veis aquí. Entonces, en la parte superior izquierda, todos los dibujos de manga anime están hechos por un sistema de inteligencia artificial. No los ha hecho ningún humano. Las fotos que tenéis en la parte inferior derecha son todas generadas por un sistema de inteligencia artificial. No hay ningún humano ahí, en verdad. O sea, son todos imágenes, digamos, generadas de forma artificial.
El Jukebox que tenéis a vuestra izquierda es un modelo de inteligencia artificial que te genera música de forma automática. Tú solamente tienes que poner el género y el tipo de cantante que quieres y él automáticamente te mezcla esas dos cosas y te genera una canción. Y luego, donde está impactando mucho este tipo de modelos generativos es en la moda. En la parte superior derecha tenéis, digamos, un sistema de inteligencia artificial que simula a un diseñador muy famoso que es Balenciaga. Todo el tema este de los modelos generativos, ¿dónde se está aplicando a día de hoy? En el tema de las fake news. Entonces, fijaros en la cara de la persona. Va a ir cambiando y van a ir apareciendo actores famosos que están generados por estos modelos generativos que os comentaba antes. Automáticamente estos modelos generan estas caras que se corresponden con, pues eso, con actores y que lo ensamblan con la cara del cómico. ¿Usos de la inteligencia artificial? Bueno, esto sería un poco resumen. Y lo que os he querido destacar es dónde se utilizan. O sea, esto lo podéis utilizar en cualquier sitio. De hecho, ahora hay una explosión de aplicaciones en muchos campos del conocimiento que antes no se aplicaban. Y en cualquier sitio donde miréis vais a ver un sistema de inteligencia artificial. De hecho, hay una frase muy famosa que se conoce como que la inteligencia artificial es la electricidad del siglo XXI. Y la verdad es que es así. Hay un montón de aplicaciones que están de inteligencia artificial. Perdón, hay un montón de aplicaciones que por debajo hay sistemas de inteligencia artificial. Y simplemente un consejo, una recomendación, ¿dónde podéis estudiar todo este tipo de cosas? Pues evidentemente en la Universidad de Valencia hay un grado en ciencia de datos y en este grado de ciencia de datos os enseñamos cómo recoger, cómo formatear, cómo analizar los datos y cómo sacarles partidos a través de estas técnicas de inteligencia artificial. Y por mi parte nada más. Ahora Gus os va a contar aplicaciones específicas de estos temas en su campo de trabajo. Gracias. Hola, buen día. En sentido, me llevo bien la presentación. Sí, asumís que sí. Buen día, em diu en Gustav Camps y os contaré cómo apliqué la inteligencia artificial para estudiar el nuestro planeta, el planeta Terra, y en especial qué pueden hacer davant de esta crisis climática que estén viviendo y que viviremos, ¿no? Que viviremos. En presente un poquet primer. Jo soc doctor en física, però també vaig estudiar enginyeria electrònica i ara soc professor en aquest departament i coordino un grup que s'anomena Image and Signal Processing al Parc Científic de la Universitat de València, on ens dediquem al disseny d'intel·ligència artificial per a tractar imatges. Imatges que poden ser fotogràfiques, com ara també les adquirides per sensors a bord de satèl·lits. No? Encara que voldria recalcar que també soc com un d'entre altres, una personeta que està compromesa en el planeta, que vaig en bici a quasi tots els llocs, que recicle a tope i que també em posa trist de quan vaig a la platja o passeig per la muntanya i veig molt de fem i molts plàstics. No? Bé, anem al tema. Abans de saber què podem fer amb les mates i la intel·ligència artificial, anem a veure quins són els problemes que tenim, d'acord? Nosaltres estem interessats en aquest objecte tan xicotet que anomenem Terra, i ens interessa saber com està de salut i si està net o està brut, si va millor o va pitjor i si podem optimitzar el que fem en les nostres vides i també en els nostres negocis, òbviament, per adreçar-lo, no? Per a que la vida siga més sostenible, millor. No? I què fem? Doncs, com fan els metges en els pacients, nosaltres també mesurem en molts instruments, tant des de l'espai com també amb satèl·lits en la Terra, no? En els mars i en l'atmosfera, amb un munt d'instruments. Si voleu, continuant en aquest símil, podíem parlar de que volem mesurar les constants vitals del planeta, d'acord? El que en un pacient pot ser el ritme cardíac, en la Terra pot ser la temperatura, també pot ser la salinitat en els oceans o la concentració de CO2 en l'aire, no? Anem a veure este vídeo. Això és un resum del que fa l'ESA en el seu programa CCI, Climate Change Initiative, i alguns dels exemples dels que són capaços de mesurar des d'allà dalt, no? des de l'espai. La temperatura de la superfície del mar és molt important perquè ara sabem que els oceans s'estan calfant
a més ritme que la Terra. I pot ser aquesta constant vital que anomenava abans siga més important de monitorar. No? La temperatura de la superfície del mar també ens val per a detectar anomalies, com la corrent del Golf, que impacta en l'oratge que tenim en Europa, per exemple, o seguir huracans que cada vegada són més freqüents i més intensos. I parlant d'aigua, així teniu la coberta de gel àrtic. No? Ara som capaços de mesurar els seus cicles, la seva tendència a disminuir, mesurar també el seu espessor, les seues anomalies. I com cada vegada més el desgel va soltant més aigua dolça als oceans, incrementant l'expansió dels oceans, provocant inundacions en les zones costeres, augmenta el nivell del mar i al mateix temps reduïx la coberta blanca de la Terra que reflexa més els raigs del sol, no? I per tant permetria reduir la temperatura en l'atmosfera. Però també ens interessa saber què ocorre a la Terra, no? I per això tenim satèl·lits més dedicats o que permeten mesurar la humitat del sol, el verdor de la vegetació, l'extensió dels boscos, etc. Variables ara, com també el color de l'oceà, que són molt importants per saber la qualitat de les aigües que relacionen també la vida marina, no? I els fenòmens que pues, també relacionats en corrents marines que impacten en tots els efectes en la Terra, no? I la bioquímica marina. També es pot vindre molt bé satèl·lits que més especialitzats o més adients per a mesurar components en l'atmosfera, no? Els anomenats gasos d'efecte hivernacle, com ara el CO2 o el NO2, no? Que poden vindre bé de la combustió de combustibles fòssils o de biomassa, com ahir veieu en el tròpic africà, no? Aquestes partícules contaminants, anomenades aerosols, són molt importants de monitorar, ja que no només són danyines per a la salut i la vida, sinó que interaccionen en els núvols. I els núvols, recordeu-se que són la coberta protectora que tenim dels raigs de sol, no? Més important, és la coberta que ens salva de tot això, no? Del canvi climàtic. I parlant d'un gas important, també tenim l'ozó, no? Que gràcies a aquesta reducció d'emissions hem pogut revertir un poquet en l'Àrtic, però continua sent un problema en l'Antàrtida. No? El gel també el tenim a les muntanyes i també a les glaceres, no? Com per exemple ara veureu en un momentet en el cas de la cordillera en Xile. No? I això regula molt, diguem, de forma molt directa, la hidrologia, no? Quanta aigua està disponible per a la vida, però també per als cultius, no? I per últim, ahí teniu el nivell del mar, no? Un paràmetre superimportant que, per a tindre una visió com de conjunt. Veieu com tot està connectat? Terra, gel, mar, aire... Eixe objecte tan xicotet que vos mostrava abans és en realitat un sistema super, super complicat, no? I ara el sistema Terra està en perill, no? I aquesta vinyeta al principi em va fer gràcia, però també molta por. No? Ahir teniu una mare en València que li diu al fill que ja ve les mans a tota hora perquè així no tot anirà bé, no? Per això del Covid, ja sabeu. Bé, abans del Covid i després del Covid tindrem un problema econòmic mundial, no? La recessió anomenada, no? Però sembla que ens hem oblidat per uns moments del canvi climàtic aquests mesos i que tot això és, en realitat, només l'inici, és un primer tast del que s'anomena el col·lapse de biodiversitat. És a dir, la pèrdua d'espècies animals, vegetals, pèrdua de cultius, fams, migracions, la lluita per els recursos, no? I possiblement la extinció de la nostra vida al planeta. No vull posar-me catastròfic, no? però la cosa pinta un poc malament. No? Ara toca, jo crec que posar-se un poc a treballar, no? I què fem per a treballar? Bé, el món ho intenta, no? Amb ciència, amb enginyeria, analitzant dades i ara cada vegada més amb intel·ligència artificial, no? Tot això és part del que anomenem una espècie de pla mundial que anomenat desenvolupament sostenible, no? Això segur que ho heu sentit. El que volia comentar-vos breument és que el desenvolupament sostenible és com una espècie de projecte mundial liderat per ONU i UNESCO, que vol que el planeta pues, siga un lloc més guai, si em permetiu l'expressió, no? On viure. Sense enfermetats, menjar per a tots, sense contaminació i tampoc sense injustícies, no? Pel fet d'haver nascut en un lloc o en un altre, no? Per fer això, els objectius fonamentals són de 7. Els teniu ahí recollits en esta transparència. I van des d'una escala, diguem, regional o estatal i europea i global, també, fomentant sobretot polítiques i accions per a protegir, per a restaurar, també per a promoure un ús sostenible dels ecosistemes.
tant terrestres com marins, no? I també pues, combatre el problema que tenim molt greu de desertificació, així com també revertir o intentar revertir la degradació de les terres, no? I també, òbviament, aturar aquesta pèrdua que anomenava abans de biodiversitat, no? Bé, ara mateix la intel·ligència artificial combina les dades, com deia Emilio abans, d'observació, mesures, val? Però també combinem no només les observacions de la Terra, sinó també les dades sanitàries, demogràfiques, també de xarxes socials com Twitter, per analitzar i modelar les condicions, per a crear mapes, per avaluar els impactes que tenen que té l'acció humana sobre distints sectors, en regions, en temps i en espai, val? I intentar, pues, d'alguna forma, no només monitoritzar, sinó predir, anticipar-se en el temps a tots aquests problemes que estem veient, no? Bé, aquests satèl·lits d'observació de la Terra, dels que ens va parlar, per cert, el professor Sobrino el dimarts, només fan que adquirir dades i imatges, no? I tot això s'envia a la Terra per a ser analitzat. Hi ha voltes que s'analitza a bord dels satèl·lits, també. Abans, aquesta anàlisi es feia quasi manualment, no? Imatge, mètodes estadístics molt rudimentaris, no? Total, hi havia pocs satèl·lits, no s'adquirien massa imatges, no era la quantitat i el volum que tenim ara, no? Bé, però tot això ha canviat, no? La cosa ha canviat, tenim milers de satèl·lits observant la Terra, adquirint moltes dades i en distintes resolucions i característiques. I així és, jo penso que on la irrupció de la intel·ligència artificial està fent en els darrers 5-6 anys un impacte molt, molt fort en com estem analitzant la Terra i el clima, no? Recordeu, per cert, que les dades no són res. L'important és el contingut, és la informació que continguen, no? Però anem a veure, això de la intel·ligència artificial, què és? Si voleu saber la veritat, la intel·ligència artificial en realitat és un gran camp. No és només que uns investigadors friquis es dediquen a fer les seves formuletes i aplicar-les en qualsevol camp, sinó que ahir veureu, quan entreu en aquest camp, que n'hi ha gent que estudia matemàtiques, que estudia física, informàtica. També sense oblidar-se tal volta d'un camp que és el de la neurociència, no? Perquè en realitat el que estem intentant fer en la intel·ligència artificial és crear com un sistema intel·ligent, no? I per a fer-ho intentem copiar quin és el sistema intel·ligent que tenim al nostre abast, no? I és l'humà, no? I volem intentar imitar-lo el més que podem, no? I per tant, aquest camp de neurociència és cada vegada més rellevant, no? Però també, òbviament, en cada camp d'aplicació anem a tindre i aneu a trobar-se en científics molt especialitzats en el camp d'això, no? En el camp d'aplicació, no? Bé, com l'utilitzem, la intel·ligència artificial, en aquest camp? Doncs la usem, en el nostre cas, de l'observació de la Terra, per exemple, per a predir aquestes variables climàtiques que vos he mostrat abans, no? Per a detectar anomalies, per a combinar de forma òptima fotos d'humitat amb fotos de la temperatura, no? Per exemple, per a detectar sequeres o com de productius són els cultius, no? Per a avaluar com estan els oceans, la vegetació i l'atmosfera, no? I també per a generar mapes de qualitat d'aire, per exemple, no? O també, òbviament, per a optimitzar recursos i processos econòmics de transport o d'emissions, no? Bé, anem a veure alguns exemples molt, molt breument, ok? Mira, bé, com ja sabeu, a veure, si així n'hi ha un vídeo, ara vos el ficaré, la intel·ligència artificial necessita dades, moltes dades, no? I precisament la Terra ens dona això, perquè estem mesurant-la, estem sensant-la en tants sensors, no? que ens dona contínuament moltes dades, no? Ahí teniu unes quantes variables que evolucionen en espai i en temps. A veure si li dono el vídeo. Es veu el vídeo, suposa? Val? I aquestes variables que evolucionen en temps, la intel·ligència artificial ens valdrà per a trobar quines són les relacions, no? Detectar extrems climàtics, per exemple, automàticament, sense tindre que anar mirant una per una, no? I analitzar i predir la seva evolució. Cada variable l'anomenem cub i té dues dimensions, veieu? Dos espacials i una tercera temporal. Mireu, per exemple, ara el cas d'aquesta variable d'interès, la que anomenem GPP, el Gross Primary Production.
¿no? Que nos indica cómo evoluciona la actividad fotosintética de la vegetación, cómo está respirando el planeta, ¿no? Si vuelvo a China. Pueden ver que esos ciclos anuales, ¿no? Y saber si hay problemas en los bosques a la hora de absorber más o menos carbono, cómo afectan los incendios y las sequeres, etc., ¿no? Y ahora el que podemos hacer es mirar también a todas las variables enchuntes, ¿no? En conjunto, porque ahora el que tendremos serán cuatro dimensiones para tener la radiografía completa. De hecho, podemos ver ese objeto tan chicotete del principio como un objeto matemático, complicado, multidimensional, parlem així en este campo, y eso lo anomenamos hipercub, un cub de cuatro dimensiones formado por muchas variables 3D. Y las mates que utilicen en la inteligencia artificial son ideales para trabajar en vectores, en matrius y también cubes. ¿Okay? Bé, ¿cómo se hacen las cosas en la práctica? Entonces, lo que necesiten hacer es recoger imágenes de satélites y andar al campo a mesurar a mi instrumental. Y ahí mesuremos cuántos puntos, unas cuantas mesures. Abans això era molt costós en un instrumental molt delicat i tal. Ara comencen a hi haver també aplicacions, apps en el mòbil, que per exemple són capaces d'estimar quantes fulles tens en una zona, quanta vegetació, quin és el vigor, si està sana o està malalta aquesta vegetació. Però en qualsevol cas, aquestes són mesures in situ, en el terreny, que és com el primer pas, no? Perquè el que volem fer és una base de dades per a que li donem a la intel·ligència artificial que extraiga les seues conclusions. I per això també necessitem les mesures dels satèl·lits que passen al voltant d'aquesta zona d'estudi, no? Ahí és precisament quan on entra la intel·ligència artificial, que són aquests models matemàtics que són capaços d'aprendre aquesta relació entre el que observa el satèl·lit i el que estem mesurant en terra. No? La troben i, per tant, després ja pots aplicar aquesta fórmula màgica a tots els píxels, a totes les imatges que te vinguin a partir d'ara. I, per tant, podríem generar aquests tipus, per exemple, de mapes que teniu ahí. No? En este cas, pues, s'il·lustra en la imatge de l'esquerra, tenim una imatge en color, simplement perquè vegeu que es tracta de camps de cultiu. I en la imatge del mig teniu la quantificació d'aquest model estadístic de la quantitat de clorofila. No? Inclús l'algoritme també és capaç, i això és novedós, això és prou nou en l'actualitat, te dona també la confiança o on troba ell tal volta més incertesa o més anomalies. Això és molt útil per a no fiar-te sempre de la intel·ligència artificial. No? Bé, en l'escenari actual, de fet, de demanda, no? d'aliments i per part d'una població que cada vegada va creixent, la previsió del rendiment dels cultius té una importància capital. No? És molt important ara mateix. No? Actualment, la intel·ligència artificial també és capaç de predir la productivitat dels cultius en espai i en temps, ja que podem combinar informació procedents de, també de distints sensors, de distints satèl·lits, de distintes plataformes en terra, però també de dades meteorològiques, no? De quina temperatura hi ha en el camp, quina humitat. I també ara s'està combinant inclús per a fer aquestes prediccions quin és el preu dels cereals, per exemple, en el mercat de valors. Algo totalment impensable, no? Fins fa ben poc. No? Bé, l'observació de la Terra i el machine learning, no? També han vist una àmplia aplicació en el control de l'aigua, d'aigües tant interiors com en obertes. No? Amb una resolució cada vegada més millorada, no? Tenim píxels ja de centímetres i també de metres a una cobertura temporal molt adient. Podem, per exemple, pues, atacar aquest tipus de problemes per exemple, com teniu en aquestes imatges, podríem utilitzar-ho per a fer una espècie de predicció de l'aparició d'uns bacteris, anomenats cianobacteris, que són tòxics en els recursos hídrics. No? Quantificar-los, monitorar la seva aparició, etc. No? I això, pues, imagineu la quantitat d'implicacions que pot tindre, no? Per a no només garantir la sostenibilitat dels ecosistemes aquàtics, sinó també pues, per a gestionar la salut o activitats recreatives també inclús. No? Bé, el control i seguiment de l'atmosfera també és clau. No? I ja sabeu que els cotxes, camions, centrals elèctriques i altres instal·lacions industrials emeten diòxid de nitrogen, el NO2, com a producte de la combustió, no? I dels combustibles fòssils. I una vegada en l'aire, aquest diòxid de nitrogen pot agreujar molt, per exemple, les afeccions respiratòries, no? El respirar més o menys correctament, tindre problemes d'asma, etc. No? Tot això és important de monitoritzar, clar, aquest tipus de gas. No?
De fet, una exposició a llarg termini pot conduir a greus enfermetats. No? Les imatges d'aquest satèl·lit, per exemple, el que anomenem Tropomi, ens serveix per estimar les concentracions de NO2 usant models estadístics avançats. I això es fa de forma automàtica. Cada vegada que passa el satèl·lit, pren una foto i pam, la intel·ligència artificial és capaç d'estimar aquesta concentració, no? De NO2. Veieu, per exemple, com s'acumula sobretot aquest gas en zones urbanes i molt industrials, no? Cinturons industrials, ciutats molt poblades. Clarament es veu, per exemple, Bèlgica, no? I Holanda i les zones industrials al voltant de Londres i Anglaterra, Barcelona també, Moscou i Estambul, no? que són molt, molt contaminants en este sentit. No? Bé, i què fem una vegada hem estimat aquestes variables? No? Moltes vegades el que ens interessa és predir a futur, valorar l'evolució d'una quantitat, però d'altres el que també ens interessa és detectar els casos extrems, els raros, no? Els més significants, els més anòmals. No? I per a detectar patrons extrems o anòmals, la intel·ligència artificial és també superpotent. No? Mireu este vídeo, vos el fique. Bé, per estudiar els cubs anteriors, el que fem és aplicar aquest tipus de mètodes, no? Que ens donarà una espècie de forma automàtica d'estudiar-los. No? Així tenim un núvol de deteccions que fa el sistema d'intel·ligència artificial sobre la variable temperatura al llarg d'un any sobre Europa només. Val? El sistema comença a aprendre i veu com núvols d'anomalies possibles, estranyes, no? En comparació a totes les dades que li han passat d'anys anteriors, no? I comença a ajustar-se. No? I finalment diu, ei, així està passant alguna cosa rara al voltant de juliol o agost, i més concretament al voltant de Rússia, no? De la zona de Rússia. I veig com moltes anomalies estan com concentrades allí, no? I diu, ai, deixa'm analitzar això un poc més, busca en les bases de dades, i efectivament el que ha trobat automàticament és la gran sequera que va haver en Rússia en 2010. Això ho ha fet de forma automàtica. Va ser una sequera brutal, no? Que va arribar fins a rècords de temperatura de 38 graus en Moscou, no? Que sol fer fred. Moltes fanecades de cultiu afectades i molts morts també. No? Això ho ha fet simplement analitzant dades i atacant el problema de forma automàtica i intentant trobar patrons regulars. No? Bé, i totes aquestes dades i models matemàtics on estan? No? Doncs molt senzill. Pues, normalment utilitzem per a moure tota aquesta quantitat de dades supercomputadors i Google, per exemple, també. No? Normalment treballem en aquests supercomputadors com este. Este és el que està a Barcelona i es diu Mare Nostrum, però a la Universitat de València tenim un altre superxulo que s'anomena Tirant i al nostre grup en tenim un més xicotet, però també és prou útil, per a les primeres fases del disseny de l'algoritme, per a fer proves, no? I provar si el mètode va bé o va mal, com corregir-lo i també fer molts experiments. No? Això nosaltres l'anomenem entrenar la màquina. Hem de donar-li molts exemples i la màquina aprendrà quina és la relació i quins són els patrons interessants. No? Una altra alternativa és parlar en Google, no? I segur que coneixeu el Google Earth, tal volta. Doncs hi ha una eina per als que ens dediquem a aplicar algoritmes en les ciències de la Terra i del clima, que es diu Google Earth Engine, on tu programes allà el que vols analitzar de les imatges, no? I llances els processos en les màquines de Google, no? Que són al voltant de... Els últims números que tenia al cap eren com uns 28.000 supercomputadors repartits per tot el món, no? En redundància. Val? I tot això creixent, clar, cada vegada, com deia Emilio abans, cada vegada més dades, més servidors, més còmput. No? Això ens permet no tindre que descarregar-se les imatges, fer-ho en casa, i això és molt engorrós, molt, molt costós. No? I per tant, el que ens permet també és centrar-nos en l'important, no? En quin problema volem atacar, quina pregunta científica volem respondre i per què volem fer-ho. No? Ahí teniu, per exemple, un exemple d'un algoritme que van aplicar nosaltres, el van dissenyar, el van aplicar en el Google Earth Engine, i això ens va donar els primers mapes mundials de contingut d'aigua de les plantes. ¿Vale? I és un mapa que no existia fins ara i també ens donava les barretes d'error, no? Els errors, la incertesa, la precisió en què te pots fiar d'aquesta predicció. No?
I això pues, és val per a saber quines zones del planeta es veuen, per exemple, més afectades per sequeres o per incendis, no? I també, òbviament, per a quantificar de forma més fiable la producció agrícola, no? Bé, i ara, fins ara, en realitat, el que només he parlat ha sigut de la Terra, dels oceans i de l'atmosfera, no? En aquestes aplicacions. Però què passa en l'antroposfera? L'antroposfera és aquest espai on vivim els humans, no? I també n'hi ha moltes aplicacions ara mateix d'intel·ligència artificial. Doncs, per exemple, en este cas, el que vam fer va ser utilitzar dades de satèl·lit, meteorologia, però també dades socials i econòmiques de 27 països al món. I volíem entendre i quantificar quins són els fluxos migratoris de la gent, no? dels migrants, baix l'impacte del canvi climàtic, no? Hi ha moltes catàstrofes a Àsia, com ara els ciclons, monsons, tempestes tropicals, etc. I a Àfrica també, com les sequeres. No? I això ja està impactant més als migrants que les seues pròpies condicions socials o econòmiques. No? I això ara mateix es pot quantificar i explicar quines són les variables i quins són els extrems climàtics que estan afectant més en cada regió del planeta. No? Però també des de dalt, des de l'espai, es poden quantificar variables tan interessants com la riquesa o la pobresa d'un barri o quant faràs de recollida de la collita, optimitzar aquests processos, quina serà la predicció de la teva collita per cada parcel·la per cada any. Si teniu curiositat, per exemple, podeu clicar en aquests enllaços i podreu anar jugant en aquestes aplicacions en la web per a analitzar les parts del planeta que més vos interessa. Bé, i com a anècdota final, quan es van confinar, van començar a treballar en aquesta aplicació. Bé, volíem utilitzar variables meteorològiques o climàtiques, no? Que es poden com estimar des de les imatges de satèl·lit que prenem. I això directament, pues, a veure si trobàvem algun tipus de relació per estimar la propagació de la Covid, no? Bàsicament, vam implementar un model d'intensitat de transmissió del Covid-19. Que depèn de la temperatura i de la humitat relativa de l'aire. És un model d'uns científics xinesos, el van publicar en una bona revista i l'havien calibrat en 100 ciutats xineses, no? Però només funcionava allà. Aleshores, nosaltres vam entrenar un model més sofisticat en aquestes dades i el van implementar en el Google Earth Engine per extrapolar aquest model a tot el món, no? A escala mundial. Se m'ha oblidat ficar l'enllaç, però el ficaré en la propera vegada i així també podeu analitzar aquestes prediccions d'aquest model, que per cert no és perfecte i només el vam utilitzar com una mena de prototipatge, no? De veure si era interessant per a aquest estudi o no, no? Per als especialistes en epidemiologia. Bé, i simplement volia acabar en un missatge positiu. Ara tenim dades, tenim eines matemàtiques per a treure tot tipus d'informació útil. Volem i podem aplicar-les per fer el bé i tindre un futur del planeta millor. Gràcies a tots. Bueno, ¿me escucháis, Gustau y Emilio, ahora? Sí, sí. ¿Me escucháis? ¿Me podéis oír o no? Sí, sí. Sí, sí. ¿Sí? Vale, sí. Perfecto. Pues entonces os voy a hacer las preguntas desde aquí. Es que hemos hecho un pequeño hack para poder hacerlo. A ver. Pues que he perdido. Ya no escucho nada. Yo tampoco. No se oye, ¿no? No. Uy. Hacer muchas preguntas, Gustavo. O sea, prepárate, vos. ¿Sí? Lo van a tener que poner en Google Docs. La primera pregunta, bueno, está en el chat, sobre si las máquinas podrán sustituir a las personas en la toma de decisiones. De hecho, ya hay máquinas sustituyendo a las personas en la toma de decisiones.
Lo que pasa es que hay determinados ámbitos donde siempre van a tener que estar pues un humano a su lado. Por ejemplo, el ámbito clínico. Nosotros no hablamos de sistemas que toman decisiones, sino nosotros hablamos de sistemas que ayudan a la toma de decisiones. Entonces, bueno, entonces pues ya hay sistemas que directamente, digamos, están sustituyendo a los humanos. Yo, todos los pilotos automáticos de los aviones podían ser considerados unos sistemas primigenios de sistemas de IA. O sea que en ese punto ya tienes ahí sistemas que automáticamente están tomando decisiones. Sí, a mes, yo creo que ese es un tema fundamental ahora mateix, ¿no? Y en Europa ya va mucha sensibilización en este aspecto, ¿no? Para hacer máquinas que no només siguen precisas, sino que siguen fiables, ¿no? Que te donen unos intervalos de confianza, ¿no? Que siguen explicables también, ¿no? Que por qué has pres esa decisión, ¿no? Y en això estem, ¿no? Hi han ara algoritmes d'intel·ligència artificial que són justos, ¿no? A l'hora, per exemple, de intentar predir o donar-te una recomanació de quin va ser el teu salari o quina va ser la decisió judicial, ¿no? Això, ja els sistemes automàtics estan aplicant-se, ¿no? Directament en molts camps, i han de ser qüestionables, ¿no? Qüestionables i només, com deia Emilio, ajudar en la presa de decisions final, ¿no? Vale. La siguiente pregunta, Gustavo, ¿la ves en el chat? Otra pregunta es... No lo veo, ¿eh? A ver, ahí. Es que a mí se me aparece como entrecortada, pero te comento. Hay muchos posibles métodos de inteligencia artificial, redes neuronales, árboles de decisión. No sé si nos piden que digamos cuál es el mejor o si podríamos dar... En verdad es que son muchos modelos matemáticos diferentes. Claro. Como bien ha dicho antes Gus, la corriente principal a día de hoy en estos temas es todos los modelos basados en neurociencia. O sea, ese es el grueso, que de hecho ahora se conoce como deep learning o aprendizaje profundo. Cuando uno habla de inteligencia artificial, habla de esos modelos. Y bueno, digamos, los anteriores a ellos era lo que también Gus ha comentado, la palabra de machine learning o aprendizaje máquina, que son como, realizan más o menos la misma misión que esos sistemas de aprendizaje profundo, pero son menos complejos. Son menos complejos y por lo tanto son menos precisos. Sí. Gus, si quieres comentar algo más. Bueno, simplemente que bueno, hemos hablado mucho del Big Data, ¿no? Y de Big y muchos datos, pero no, yo creo que pecaríamos si no reconocemos que hay muchos campos de aplicación en que hay Small Data, muy poquitos datos, ¿no? Y en esos campos de aplicación, pues todavía la estadística más básica o los modelos de Machine Learning aportan soluciones muy, muy, muy potentes, muy competitivas. De hecho, tal vez este campo del deep learning ha emergido precisamente por eso, ¿no? Porque escala muy bien con datos y como tienes problemas con muchos datos, pues las empresas interesadas en explotar esos datos, pues quieren explotarlos. Si tienen esos datos, pues necesitarás aplicar una técnica correcta, ¿no? Adecuada para ese tipo de problemas, ¿no? Pero en otros campos, en medicina, en económicas, hay otros problemas, por ejemplo, en ciencias de la Tierra también hay muchas campañas de campo en que acabas recogiendo 50 puntos, 50 datitos, ¿eh? Y a ver qué haces ahí con un deep learning gigante, ¿no? No puedes aplicarlo, ¿no? Pero bueno, es todo, yo creo que es un campo muy, muy abierto, muy, muy amplio, ¿no? Y de hecho pensando en voz alta, tal vez, yo creo que es un campo muy inclusivo en que mucha gente de distintos campos se siente reconocida, ¿no? Hablas con matemáticos y dicen, ah, sí, sí, yo también hago estadística y, por tanto, hago inteligencia artificial, ¿no? O hablas con economistas también, con físicos, con matemáticos. Todo el mundo se siente reconocido porque todos tenemos ganas, interés y conocimiento de técnicas que se pueden aplicar, ¿no? Y que pueden ser útiles para explotar la información o recoger o capturar la información a partir de esos datos, ¿no? Bueno, tenemos una última, que es, esta sí que va a ser divertida.
La evolución de la inteligencia artificial en los próximos años. Venga, dispara tú primero, Gus. Es difícil de contestar, ¿eh? Es difícil de contestar porque, digamos que cada día aparecen una media de 10.000 artículos entre revistas, congresos y repositorios gratuitos alrededor de la inteligencia artificial, cada día. Es muy difícil, es una actividad frenética, hay muchos campos de interés. Ahora mismo hay muchísimas vertientes donde la gente está desarrollando algoritmos y bueno, veremos tal vez algoritmos que podrán predecir mejor, que combinarán conocimiento del problema, conocimiento a priori del problema, ¿no? Que se hablarán tal vez con doctores o con climatólogos para llegar a una predicción, una proyección más adecuada o más esperable, más interpretable. Algoritmos que serán tal vez más justos y que será tal vez, como dicen por ahí en el extranjero, una commodity, es decir, como un plugin que la tendremos en cualquier sitio, la tendremos en el navegador, la tendremos en el móvil, la tendremos en la tele, estará disponible, será muy, muy eficaz, barata y reutilizable, ¿no? Para distintos problemas. Eso es como tal vez lo veo, pero bueno, esto requiere como horas de discusión, ¿eh? Horas de discusión. No, yo muy rápido, yo simplemente creo que es un campo muy abierto, como ha dicho Gus, que cualquier cosa puede pasar y que es un campo en el que yo creo que los jóvenes que vais a entrar a las nuevas generaciones tenéis mucho que decir y mucho que hacer. O sea, a día de hoy el campo de juego está totalmente abierto. Y parece que ya con esto ya acabamos. Así que nada, oye, gracias al Parque Científico por la invitación. Y espero que lo hayáis disfrutado. Sí, muchas gracias a vosotros. Por desgracia, gracias. Los invitados no me están escuchando muy bien a través de este micro. Hemos tenido problemas técnicos un poco raros. Pero bueno, muchas gracias a todos los asistentes. Gracias por vuestras preguntas. Como hemos empezado un poquito tarde y teníamos todo esto, pues no ha dado tiempo a entrar más que unas poquitas preguntas, pero ha habido muchas otras, o sea que les ha gustado mucho la charla. Gracias a todos por estar pendientes. Que sepáis que mañana a las 9 hay una sesión de recuperación, porque el martes a las 12 hubo problemas técnicos irresolubles y hubimos de cancelar. Así que si alguno tenéis libre mañana a las 9, podéis apuntaros a esta sesión sobre biomedicina y medicina personalizada y este tipo de cosas. Y nada, muchísimas gracias. Mañana quedan esa sesión y el teatro químico. Gracias, Gustavo. Gracias, Emilio, por vuestras charlas, que han estado muy bien. Chao.